Comunicar en un llenguatge clar i amb un registre lingüístic senzill, correcte i genuí facilita l'assimilació dels missatges i evita possibles errors de comprensió, a més d'afavorir el gaudi d'una bona experiència a la persona que rep el missatge. La comunicació pública ha d'empatitzar amb el receptor i seduir-lo. Per comunicar correctament en llengua catalana, publiquem 2 vídeos que contenen les pautes més difícils de recordar i aplicar. En canvi, no es recullen aquelles que segurament són més fàcils de dominar. Es basen en el capítol 4 del Manual dels Governs d'Instagram, elaborat per la Generalitat de Catalunya. Aquest és el primer dels 2 vídeos i se centra concretament en els criteris generals, el lèxic i l'ortografia. Criteris generals d'estil. Cal adaptar el grau de formalitat al canal que usem. Els exemples següents són propostes per comunicar en un estil formal, genuí i correcte, però també fresc, directe i en positiu. Per adreçar-se als receptors del missatge es poden fer servir les construccions impersonals com es commemora o s'inaugura o la primera persona del plural, commemorem i inaugurem. Tanmateix, cal tenir present que l'abús de la primera persona del plural pot acabar accentuant excessivament el protagonisme de l'emissor del missatge. Així que seria millor dir avui es commemora el Dia Internacional de la Llengua Materna i celebrem la diversitat lingüística. Es recomana el tractament general de tu quan es vulgui individualitzar el destinatari i el de vosaltres quan es tracti de col·lectius. Cal tenir cura de no barrejar els 2 tractaments. Davant nom i cognom de persona, preferiblement no s'usa l'article. La Maria del Mar Bonet va actuar en el 3è Congrés de Biblioteques. Quan un text fa referència a una persona determinada o a un grup de persones del mateix gènere, s'ha d'adaptar el discurs al gènere que correspon. Això és especialment important en les referències a professions, càrrecs i titulacions. Els consellers, la consellera d'Educació, Anna Simó, i el conseller de Salut, Manel Balcells. Cal evitar l'ús dels tractaments protocol·laris. És preferible dir el president en comptes del molt honorable president. Cal expressar-se en sentit positiu. En comptes de no llencis borilles al bosc, es pot dir si vas al bosc, apaga i recull les borilles. Lèxic. En l'àmbit lèxic, cal recordar que les formes pròpies del registre literari, els arcaïsmes, els cultismes i els tecnicismes no són adequats en un registre que cerca la claredat en la comunicació. Per exemple, és millor dir les seves amistats que llurs amistats, les dues que ambdues, i alguna cosa que quelcom. Els calcs d'altres llengües és convenient d'evitar-los, perquè sovint dificulten la comprensió del text. En aquest cas, és millor dir estat de la qüestió o pobresa extrema. Cal evitar la profusió de paraules o expressions que porten poc significat i que apareixen arreu dels textos. Per exemple, podem canviar coses per assumptes, fer per teixir, tema per projecte, element per construcció o va permetre millorar per va millorar. Cal usar el lèxic català correcte. Els gràfics i no les gràfiques, la consellera mateixa i no la pròpia consellera, un cop presentat el carnet i no prèvia presentació, tempesta i no tormenta, el trànsit i no el tràfic, fer coincidir i no solapar, desvelar i no desvetllar, dempeus o dret i no de peu, a poc i no a poc, sempre que i no sempre i quan, a hores d'ara i no hores d'ara i si fa no fa i no fa. És recomanable d'usar locucions amb equivalències més simples, com per exemple avui en comptes de avui en dia o ara en comptes de en l'actualitat. Convé evitar l'ús abusiu de certes paraules en detriment d'altres de genuïnes i pròpies. Millor dir travessar o passar un carrer que creuar un carrer. Ortografia. És preferible usar el plural en OS dels noms i adjectius acabats en SC, ST, XT i IG. Textos, discos, complexos, mixtos i rojos. Els prefixos a i co dupliquen la R quan s'afegeixen a un nom començat per R, per exemple, corresponsable o arrítmia. Els prefixos ex, co, anti, pro, sub, sots i vice no porten guionet, per exemple, exdirectora, i s'escriuen separats quan precedeixen expressions de més d'un mot amb sentit propi, però dret de vaga, o unes altres que presenten particularitats gràfiques com inici en majúscula o sigles, ex-Iugoslàvia. També se separen per evitar confusions. Corrector, exportador, ex-xofer. Els compostos formats per 2 noms en aposició, com magistrat jutges, directora gerenta, guia intèrpret o escoles taller, s'escriuen sense guionet. Pel que fa als compostos a la manera culta, aquells en què el primer element té una forma prefixada acabada en o i de vegades en i, es poden escriure també separats amb la conjunció i, per facilitar-ne la llegibilitat. Podem dir situació econòmico-financera o econòmica i financera, programa sociosanitari o social i sanitari.
Finalment, cal recordar que l'actual gramàtica normativa manté 15 accents diacrítics per distingir monosíl·labs. Bé, diu, deu, és, ma, més, món, pèl, què, ser, si, sol, son, té, te, us i vos.